Hola, què tal? I benvinguts a aquesta secció. Els likes parlen de l'Evangeli en aquest diumenge 16è de durant l'any. Avui tenim paràboles. Jesús s'expressa en paràboles per fer-nos veure com és el nostre cor, el cor de la humanitat. I la primera paràbola podríem dir que és de les tres la més interessant d'alguna manera, perquè ens fa veure que no només hi ha la part bona, sinó que el maligne intenta fer pas en les nostres vides. Aquí tenim aquestes paraules que són molt clares. Senyor, no vas sembrar bona llavor en el teu camp? D'on ha sortit, doncs, el jull? Ell el respongué. Jesús respongué. Això ho ha fet un enemic. Els Mossos li diuen, vols que anem a arrencar el jull? Ell el respon, no ho feu pas, no fos cas que arrencant el jull arrenquéssiu també el blat. Deixeu que creixin junts fins al temps de la sega, i llavors diré als segadors, arrenqueu primer el jull i feu-ne feixos per cremar-lo. El blat, en canvi, arreplegueu-lo i porteu-lo al meu graner. Aquesta és la primera paràbola que a la part final de l'Evangeli d'avui els deixebles li pregunten explica'ns la paràbola del jull sembrat en el camp. I Jesús els diu, el qui sembra la bona llavor és el fill de l'home, el camp és el món, la bona llavor són els qui pertanyen al regne, el juny són els qui pertanyen al maligne. L'enemic que ha sembrat el jull és el diable, la sega és la fi del món i els segadors són els àngels. Així com arrenquen el jull i el cremen al foc, així passarà a la fi del món. El fill de l'home enviarà els seus àngels a arrencar del seu regne tots els qui fan caure en pecat i els qui obren el mal, i els llançaran a la fornal ardent. Allà hi haurà els plors i el cruixit de dents. Llavors els justos resplendiran com el sol en el regne del seu Pare. Qui tingui orelles, que escolti. Fixem-nos, per tant, en aquesta paràbola del blat i el jull. I tenim altres paràboles molt interessants. Amb el regne del cel passa com amb el gra de mostassa, que un home va sembrar al seu camp. La mostassa és la més petita de totes les llavors, però quan ha crescut es fa més gran que les hortalisses i arriba a ser un arbre. Fins i tot venen els ocells del cel a fer niu a les seves branques. Per tant, hem de fer créixer la fe d'aquesta manera, encara que sigui petita, demanar que Déu ens augmenti la fe. D'aquesta manera podrem fins i tot ajudar després a d'altres que comencen. I l'última paràbola amb el regne del cel passa com amb el llevat que una dona va posar dins 3 mesures de farina, fins que tota la pasta va fermentar. És a dir, la fe és un procés. Nosaltres hem de madurar la nostra fe i hem de ser millors, convivint amb el blat i amb el jull, convivint amb el bé i amb el mal i millorant, acceptant que si nosaltres ens fem petits, ens fem humils i deixem créixer Jesús, Jesús farà grans meravelles amb nosaltres.